Què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi del programa de debat, com bé saben, de Telesafor. Abordem una qüestió que s'ha convertit en polèmica. Parlem d'aixe tancament, en aquest cas, dels consultoris de Benipescar i Beniopo, dos, eh, evidentment, dos, barriades que van ser pobles eh, que estan al voltant de la ciutat de Gandia i que, evidentment, el tema de, de deixar de banda aquest servei va a pasarlos eh, factura. Abordemos esta cuestión con siempre en representantes de la Corporación Gandiana. En este caso, inició la presentación en Manuel Miller, representante de Vox, 80 de Gandía. Gracias por estar al 3. Gracias a vosotros. También contéme la presencia en este caso, y es la primera vegada, Maricarmen Carmen Vidal, del Partido Popular, rechidora, representante del Partido Popular de un municipal del Partido Popular, 80 de Gandía. Gracias por estar al 3 por acompañarnos. Muchas gracias a vosotros, la verdad, un placer estar así, per primera vegada. En que muchísimas gracias. Y en las web presencias también comentando, por primera vegada en esta taula, y de hecho, alegremol son mayorías les, les dones. Mal Continúe... en la presentación, en este caso, en la archidora de, de San Ital Gil, de parte representante, también del Partido Socialista, Chuntar de Gandía. Gracias, Luvina y sí que es mes habitual sí, en este sí, programa, sí, pero... gracias por estarnos a tres. Muchas gracias por convidarnos. Y la que sí que es habitual, porque sí, ya ves, en este caso, es terza pena, es Alicia Izquierdo, en este caso, también como eh, primera. tinent d'alcalde, Ajuntament de Gandia, gràcies per acompanyar-nos una setmana més. Moltes gràcies, Manolo i jo som així. es, fijos, El es, es, hijos, es, es, pasarem, es, posarem en nòmina. Ensenem un minut a publicitat i tornem de seguida. Estem de tornada a aquest tancament dels consultoris mèdics, en aquest cas als districtes de Benipescar i de Beniopo, dos eh, qüestions que evidentment són polèmiques per allò que presten un servei. Recordem, a Xem Major, una població envellida en aquests dos districtes de la nostra ciutat, Anem a abordar quines són les principals causes que han motivat aquest tancament, que recordem, és una qüestió que ve de l'any 2010, en aquest anterior mapa sanitari, que no va, l'anterior Consell, l'anterior conseller de Sanitat, no va estimar oportú aplicar, veurem en seguida també les, les causes. Iniciem aquesta qüestió per veure quines són les causes que estiguin darrere d'aquest tancament i si hi ha algun motiu que justifiqui aquest tancament, en aquest cas en el representant de, de Vox, l'Ajuntament de Gandia, el senyor Manuel Millet. Eh, no, yo, lo, lo primero que quisiera decir es que exactamente no es un cierre, estamos hablando de una reubicación. Es decir, se ha abierto el centro Ros de Corella y las consultas que habían desperdigadas en los alrededores, estamos hablando de 500, 600 metros, en principio se concentran en ese centro que es nuevo y en principio consta bueno pues de todos los elementos de avances médicos eh, habidos hasta la fecha. Por lo tanto, se trata de un traslado. En cualquier caso, eh, nosotros eh, en Vox apostamos por. A pesar de lo que la gente pueda decir y tal, apostamos por una sanidad pública de calidad. Y creo que en este caso eh, entiendo que existen razones. Para eh, considerar que eh, los centros eh, que se suponen absorbidos no deberían cerrarse del todo. ...habida cuenta de que pensemos que hay muchas personas mayores que no pueden eh, asistir al nuevo centro por razones de movilidad y entiendo que es una mejor atención el conservar esos centros a, a los efectos de dar una mejor atención médica. En ese sentido se ha preparado una declaración institucional en el Ayuntamiento conjunta pero con, que está conjunta conjunta bien. en la cual se dice que se solicita a la Consejería de Sanidad que paralice ese cierre eh, por lo menos no, que no se realice antes de oír a las reivindicaciones que tiene la gente por realizar a los efectos de que ese cierre no se produzca y eso viene a colación en el sentido de que nosotros pensamos que la atención médica ha ido eh, degradándose a medida que ha ido pasando el tiempo eh, se si ha digamos en, eh, qu quitado, por decirlo de alguna forma o eludido el pago de una serie de cantidades que en definitiva tenían que financiar el sistema de salud público en España, recordemos que los 11.000 millones que Sánchez eh, quitó del presupuesto de sanidad en fecha 13 de mayo de 2021 y entonces entendemos que se debe de potenciar la sanidad pública En este sentido, entendemos que es la moción que presentamos por el, por, por el Ayuntamiento. Eh, pensemos que en estos momentos existe una mala un mal funcionamiento de la sanidad pública, por cuanto que si llamamos al médico de cabecera nos ponen un plazo de espera de cuatro semanas o tres semanas, Madre, el, el especialista nos tarda meses y si necesitamos una intervención quirúrgica la cosa puede retrasarse mucho más. Con lo cual tenemos que en estos momentos hay un millón de españoles esperando una intervención quirúrgica, o casi un millón, unos 800 y pico mil eh, cuando hace unos años solo habían 500.000 mil eh, el problema es que cuando la gente no se ve atendido de forma más o menos inmediata y tiene un problema que le considera grave tiene que ir a urgencias con lo cual luego se satura el, el sistema de urgencias eh, y en ese sentido entendemos que bueno que las competencias a los efectos de que la financiación de ese sistema de salud eh, sea todo lo efectivo que tiene que ser dependen del gobierno central y en ese sentido hacemos nuestra la reivindicación de que esos son millones tienen que volver a sanidad a los efectos de que ese déficit que tenemos de personal sanitario no se produzca. En definitiva, porque está diciendo el señor Miret, eh Vox, Ayuntamiento de Gandia, aboga por un no tancament de estos consultoris. Exacto. Ben, cos Vox també i estem també recordant eh señor Izquierdo, Parlem, de que en este mateix programa eh ja fa un temps es va eh preguntar al respecte precisament deixos consultoris tant de Benipescar, con de Benipoli en aquell moment es va dir que no anaven a tancar-se. Definitivament eh, no s'ha complert. No s'ha complert. Estem davant d'una notícia que és nefasta i és lamentable que així siga perquè a banda de que ens sentim enganyats totalment per la Conselleria de Sanitat dirigida pel Partit Popular i cogovernada a nivell autonòmic amb Vox, Eh, esperàvem, la veritat, que hi hagués hagut una major interlocució per poder parlar d'aquest tema i de sobte ens trobem amb una publicació que l'únic que li demana a l'Ajuntament és fer al·legacions, si vol dir alguna cosa, sense plantejar ni que hagin pogut anar a parlar. M'estanya també molt la posició de Vox avui, perquè ahir mateix en la ràdio va dir que estava a favor de la reubicació i fins i tot de l'Ajunta de Distrit de Peixcar davant dels mateixos veïns, que per cert li van li van dir que era molt lleig el que vostè estava dient, tornava a defensar que la reubicació li semblava, eh, que li que no semblava sembla. correcta vostè va dir ahir en la Junta d'Estit de Benipeixcar que la reubicació li semblava correcta i va utilitzar una paraula que va molt molt al veïnat, que era que no dramatitzaren tant amb aquest tema. No. Jo no vaig estar a la Junta d'Estit de Benipeixcar, si vol li diré que ho posa en dubte, però he parlat amb molts veïns que estaven i m'ha dit que les paraules que havia utilitzat era que no dramatitzaren sobre aquest tema i que vostè estava a favor de la reubicació i que això no implicava un tancament segons el seu punt de vista. Crec que és així el que vostè va dir. Però efectivament és que en setembre de l'any passat, així, quan es va presentar la primera declaració institucional per a donar suport perquè la regidora de sanitat, que avui jo crec que tenim la sort que té així a taula i podrà explicar molt millor eh, com ha treballat este tema i les vegades que haurà telefonat i s'haurà re reunit per a preguntar sobre este tema i li diuen que no estava clar, que s'estava treballant, que no es tancaria. Finalment eh, el que ens han fet ha sigut enganyar-nos i així els quatre el partits ja estàvem a favor. El portaveu del Partit Popular, que jo crec que avui no ha vingut perquè no li diguem a la cara que així al meu costat mateix ja va dir que això no anava a passar i no s'anava a tancar, crec que jo agraeix molt a Mari Carmen que hagi vingut, però pobres, està avui engolint el marró de que el portaveu no estiga justament així perquè no el puguem desdir o se puga desdir així públicament, va dir que això no anava a passar. Va dir que això no anava a passar. I així estem, i jo recordo que li vaig treure aquest tema i el de l'FP. I m'alegre, mira, que el de l'FP hagi funcionat bé i el de sanitat no. Sembla 50%. ser que en el tema d'educació ha complit més la Conselleria d'Educació que no, que no la de sanitat. La veritat és que nosaltres, el govern de Gandia, divendres vam rebutjar de pleno el tancament dels consultoris de Benipescari i de Beniopa per part de la Conselleria de Sanitat. Ja no és una qüestió de, del tema del mapa sanitari, ho hem dit sempre. Eh, vam presentar també les al·legacions, si després voleu parlem amb, amb més calma quines són les al·legacions que es presenten com a govern i lògicament demanem la paralització del trasllat de tancament dels dos centres. Avui a proposta també del mateix govern presentarem una declaració institucional per, a, per plenari en la que se torna a sumar el PP i se torna a sumar Vox. Doncs pues bé, pues que vagin sumant-se, no fa falta que se sumen tant. Alcen el telèfon, vagin a València, a veure si es fan un poc de cas, perquè estan vostès governant el govern autonòmic i els consultoris els acaba de tancar el PP i Vox. I ara jo sé que li van a pegar la volta parlant que si el mapa anterior, que si no l'anterior, que si no l'anterior. És que no hi havia ningú mapa anterior, de tota manera me callaré, però a la següent intervenció ja anirem traguent. Jo també porto totes les notícies i tots els retalls, efectivament, de com ha anat el període de les coses. Però el que és una evidència és que el PP i Vox a la ciutat de Gandia van dir que això no passaria, i això ha passat. I els responsables són el PP i Vox en el govern de la Generalitat Valenciana. Entenc, senyora Vidal, que anem a, a fer un repàs, no? Anem sí, arretot, sí. a retotar, veurem-nos a 2017, que és el que ha passat exactament per arribar en el punt en què estem. Exacte. Bueno, a mi el primer que m'agradaria dir és que el Partit Popular sempre eh, ha estat en contra del tancament d'estos consultoris i així no ho hem dit eh, durant tot aquest temps, des del 2010, que està parlant la regidora izquierda. No? El que ens haver agradat és que tant compromís com eh, el Partit Socialista de Gandia, ho haurem defensat en la mateixa intensitat abans com ara, no? La mateixa, és dir, la mateixa quan Sí, sí, la seta. mateixa, però el que tenim així és un pla funcional fet pel govern del Botànic, és a dir, compromís, i el Partit Socialista, on es diu, i el punt més important, és que es tancaran els consultoris de Veniopa i Veni perquè la principal funcionalitat d'aquest centre sociosanitari que ara tenim és eh, precisament aglutinar i agrupar aquests consultoris i també donar un poc més d'aire al eh, centre de salut de Veniopa, que sabem que està un poc ofegat a nivell de, de capacitat i de treball. O sigui, en definitiva, el que està dient, senyora Vidal, justifica eh, la creació, la construcció d'aquest nou centre sanitari de Roses de Corella, en altres qüestions, amb aquest tancament. Si no es podria fer aquest tancament, no ha tingut sentit eh, construir aquest nou centre de Roses de Corella? És es que naix en aquesta intenció, és a dir, el naixement d'aquest centre, és a dir, vaig a començar cronològicament per intentar aclarir-ho, no? És a dir, eh, la primera vegada que la senyora Diana Morant es va presentar a les eleccions, va prometre un hospital de crònics, un hospital de crònics que, com tots sabem, i que nosaltres sempre hem defensat, mai ha arribat. Després d'això, eh, com no, no es va complir, va eixir en Ximó Puig i van anunciar un macroespai sanitari, que és el que tenim ara eh, a dia d'avui. Ace eh, Space sanitarios va a comenzar a trabajar al año 2017. Y lo que digo así, que es la, la pregunta que vos está feme el que digo así es que NICE, para eh, precisamente aglutina esos dos centros, esos dos consultorios, el de Beniopa y el de BeniPescar. Y además, que si voleo Puggie Chiro, eh, porque está perfectamente así recollido, el nuevo centro permitirá también concentrar los recursos de los consultorios auxiliares de Beniopa y de BeniPescar, que por su condición de recurso único y proximidad al centro de salud se integrarán en el equipo de atención primaria del nuevo centro. És a dir, heu deixat molt clar. Document del 2010, l'anterior... De... Exactament. Així no és. Però el que ens hauria agradat és que quan estàvem a temps d'arreglar això, quan s'estava es treballant en aquest pla funcional, vosaltres haureu eixit en aquesta força i en aquesta intensitat a defensar-ho. Perquè era l'única manera que els ciutadans de Gandia tindrien de ara mantenir oberts i se consultori de ben i pescar i se consultori de ben opa. Perquè ara estem tard. I nosaltres ja sabem i seguim defensant que no es tanquen i seguirem defensant-ho però aquest era el moment. Saben la declaració institucional que vostè comentava? Senyora Izquierdo, saps quan la va fer? En el moment en què es va canviar el govern de la Generalitat. Quina casualitat. Al setembre del 23. Perquè no la van fer antes? Perquè no Carmen, va si començar si a treballar dona, Si m'estàs donant eh? la raó, si este document hi el dèsset i mira si ho vam defensar en força i en intensitat, que no es van tancar, si és que no, no, m'estàs donant no, no, la raó... No, no, te la conteste, perquè no està... No, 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 si no, govern, de donar la raó. no, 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 que se'n va anar a València i va fer que el govern autonòmic mantingués oberts consultoris. Força que vostès no tenen. Claro, Eixa és claro. la diferència. E, força... Ni interès ni força. Claro, claro. No, a banda no, no. me no. toca parlar a sí. mi, sí. perdoneu. Però sí, sí. és que m'estàs donant no. la raó justament vale. amb l'argument sí, sí. que sí, estàs fent. Sí. Acaba d'argument la senyora Vidal i continuem. Eixa raó que t'estic donant vol dir que vostès no van poder no van tindre que enfrentar se a aquesta situació que tenim nosaltres ara sí, perquè no van obrir el centre sociosanitari del Reus de Corella que els Pero... van dir i es van comprometre a obrir al maig de l'any passat, Mira. cosa que una vegada Mira. més no han complit. Ja ha que arribar el govern del Partit Popular i Carlos Mazón a arreglar la situació que vos vosaltres vau deixar amb eh, l'antiga empresa concessionària per a eh, poder ficar aquest espai modern, nou, i a les instal·lacions ben cuidades, no com el que tenim, és que tenim a dia d'avui, que si voleu després podem parlar d'això, eh, a disposició de la ciutadania. Per tant, eh, la raó que li puc donar és que això no ha passat perquè no teníem aquest centre i no s'havia invertit 18 milions d'euros en fer això, que és el que tenim ara. Entenc, eh, senyora bueno, Gil, que voldrà contestar bueno, pues, pues, a aquesta qüestió i, sobretot, a aquesta última la... evidència sí, que estava comentant la, de, de... la senyora Vidal, que sí. que es va obrir este centre precisament en aquesta en legislatura, en la present sí, legislatura. Primer, jo no sé com el Partit Popular en el mínim, bueno, no té vergonya de parlar del de centre de salut de res de Corella. Un centre que hi van tancar se van tancar un hospital llevant-li la llicència i deixant-lo allò sense ús. I va ser gràcies, en aquest cas, a Ximo Puig, que va venir de Gandia, que aquest centre es fa. I aquest centre es fa aglutinant tot el paratancament de, para de l'àrea de salut de Gandia, perquè Corea estava en molta, en molta cartilla, perquè Beniopa tenia molta cartilla i per això si és la força que té en, un, en ese pla funcional. Un pla funcional no és el mapa sanitari, que és on diuen que se suprime. Un pla funcional se diu que aquest centre se va a fer per tenir esto, esto, esto. No és es el mapa sanitari. Això sí que és el mapa sanitari on se diu. Entonces, en aquest moment, quan es parla de pla funcional, sí que es parla, en este cas, per part de la direcció, en este cas de l'àrea de salut, de que poquet a poquet n'hi haurà e puestos o carrers que sí que tindran que passar ahí. No que vagi a passar els dos consultoris. O sea, no se parla mai de tancament dels consultoris, sinó que algunes cartilles passaran perquè se reubica tota la zona. O sea, no, o sea, per ahí estem. Entonces, el Partit Popular avui en dia està esgrimint mateix quan ells van bueno, que van tancar un centre sanitari, el van deixar sense llicència i ara vostè se van a veure que vostè va obrir un centre de res de Corea. Li hauria de caure la cara de vergonya, perquè aquest centre l'ha fet el botànic. I en el mes de maig està acabat que mos en eleccions i no es pot inaugurar. I encara en aquests moments estem pendents Antes de que ens donin l'autorització per cuidar la plaça i per encarregar moltmos de la gespa del manteniment que encara no tenim la recepció. I vostès des del mes de maig estan ajornant que primer van dir que entrarien el mes d'octubre ja a salut pública, entra, entra, al final d'any a salut pública, ara han, han entrat lo que és salut mental, i la UCA. Per això centre ja en el mes de setembre de l'any passat tenia que haver estat obert, perquè a més entraven 41 metges nous que vostès no els han ficat. Per tant, la situació d'aquest centre que vostès estan ajornant, i sap per què estan ajornant l'entrada dels metges i tot, quan l'hospital està saturat, perquè aquest centre desatura l'hospital. Estan ajornant-ho perquè vostès no volen que la gent sàpiga qui obra és del botànic que no és del Partit Popular, senyor. Vostè vol inaugurar, i inaugurarà, i això jo estaré allí perquè vostè inaugurarà ficant una placa de vostès que no és de vostè perquè vostè no han invertit un duro en sanitat. Tot el contrari, han està retallant. I li dic al senyor Millet, quan vostè està parlant de la sanitat que té competències autonòmiques, estem parlant que la sanitat, en aquest cas, en època del botànic, se va augmentar un 42% del de que seria els millors que s'aportaven en sanitat. El botànic va intentar posar al dia l'atenció primària i l'atenció dels hospitals de anteriors 29 anys de govern del Partit Popular que havia deixat la sanitat pública privatitzant i, i agafant centres i privatitzant-los, l'havia deixat sense recursos. Eh, volia dir, ara el tema que ens pertoca. Nosaltres, des del primer lloc, i jo, i he fet visites a la conselleria en els veïns, sempre hem de pensar que no es tancaran aquests espais. Sempre, sempre. Sí que hi ha una reubicació, perquè hi haurà una reubicació de cartilles de la gent de Corea, hi haurà una reubicació, i mira si és diferent, perquè el que està dient, que és que en aquest pla funcional, per exemple, en el mapa sanitari, escriuen les persones de Beniopa a de Corella i en el mapa sanitari de, de lo que seria anterior govern s'escriuen a Beniopa. Per tant, no té res que veure aquest pla funcionar en el mapa sanitari. Perquè com no tenen raons per a poder vostès dit, dir que ho tanquen, i vostè en aquests moments, nosaltres com a govern hem fet una cosa que és alegar per que això no es tanque. En el mes, en l'any passat, en eleccions, en el mes de maig, ja en el Partit Popular ja va dir, van dir dient que tancaven, que es tancaven els centres quan entrava governaven. I l'alcalde, si tot el món recorda, va dir dient, jo m'encadenaré si es precisa la conselleria, siga el color que siga, per a que no es tanquen. O sigui, la voluntat sempre d'aquest govern ha sigut que aquests espais es mantingueren. Per què? Perquè tenim dues coses. Són dos, dos en aquest cas, eh, ara barris, que eren municipis, que es van a, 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 a anexionar, i que en anexió hi havia un compromís de mantenir... I se deu històric del que e est històric de està parlant. Un deu històric que ara s'agreuja pues, en el tema de que una població molt envellida, Mira, un barri amb molta vulnerabilitat, ¿vale? un barri que en aquest cas en necessitat, en este cas d'unes atencions especials, estem parlant que Beniopa, doncs pues, possiblement tancarà el consultori, tancaria la farmàcia i tancarien millor altres botigues. Per tant, això ho hem tingut clar des del primer moment des del govern i el mateix que en el tema de venir a pescar. A on estem disposats? Nosaltres el que ens queixem és que l'Ajuntament de Gandia i jo he estat reunida en el mes d'octubre, novembre, en el mes de maig, Eh, en, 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 es, en la direcció de, de lo que és l'àrea de salut i me deien que encara estaven estudiant el mapa. Encara estaven estudiant lo, quan ja s'havia publicat en el d'abril aquest tancament d'això. I ens deien, mateix, i després sí, de tinc declaracions del gerent, el 7 de novembre, seguim estudiant la situació dels consultoris de Beniopa i Benipesca. Per tant, la responsabilitat ja, quan entra el nou govern del Partit Popular, deia, a mi, en el mes d'octubre, em reunís en el gerent i me demana El número de ses de población, eh, toma la planificación urbanística de Gandía y luego aporte para que se estudien. Que ven. Y cuando me comenten qué quiere el gobierno de Gandía de hacer de esos consultorios. Y yo les digo, todos los grupos políticos hemos hecho una declaración institucional que queremos que no se cierre. Y vamos a luchar para que no se cierre. Eso en parables. Cuando viene el señor Mazón a Gandía, el alcalde también le digo, no quiero que se cierre. I quan ve el conseller, lo mateix. En tot moment, la, la, la voluntat d'aquest govern ha sigut que no es què, què en parlem vosaltres? bueno, quan nosaltres estem disposats, que no hem tingut és un diàleg, perquè vostès m'estan dient-me, i jo m'he enterat, mentre quasi per com aquell que diu, així a rebuix, de que es tancaven. I de seguida em va explicar en contacte amb les associacions per a què alegarem. Per què? Perquè tenim la voluntat, si no, no haurem eh, fet tot el treball d'intentar alegar i arribar a temps, perquè no s'enganyen, com ha dit molt bé Alicia, i no mos diuen que ja han publicat això en el mes d'abril sense comunicar a l'Ajuntament, vostè què pensa, li sembla bé, podem arribar a un acord d'una una, una cosa mitjana, anem a veure, podem obrir tres dies a la setmana, podem, però, podem poquet a poquet que la gent s'incorpori una persona més jove allí i que continuï la gent mateix de certa edat, podem fer un arreglo, doncs pues sí, podem sentar-nos perquè estem, som conscients que els recursos se tenen que, que, que d'alguna manera eh, treballar bé, o sigui, sea, no, no, podem estar en els recursos avui dia, són i, per tant, hem d'anar a la seva bona utilització. Però d'això, que estiguin així, diguem per exemple, que nosaltres anem en ningú moment, i en ningú moment des d'aquest govern, mai me n'està s'ha dit. El que sí que estem parlant, no ho no, deixo a tragar, perquè el que estic dient-li, l'estic dient que quan nosaltres fem, en aquest sí, cas, l'estic est, dient el que l'he explicat antes, que n'hi ha si algunes cartilles que algunes cartilles no que estan, que, que algunes estic, estic, no, no que cartilles, li li cartilles que no se van a anexionar. Ara, ara arribarem ¿vale? a la segona ronda i... a dir que la diguen que es tanca, no? Bé, anem eh, a intentar mantindre un ordre, però també que els nostres televidents coneguen exactament què és el que està passant al nostre voltant. I anem per ordre, en aquest cas li toca el Señor Millet, que Antén, que se queda tantos engaños de contestarle a la señora izquierda y esa dramatización y en cualquier caso... y eso es una evidencia. tan y Pescar con Beniopo están un poco en peu de guerra, ¿no? en, en, en este sí, en este tema sí, y están reivindicando sí. que no están que sí. algo que consideren como propio. Yo, yo quisiera explicar que ayer cuando estuve en la junta de distrito de Beni Pescar, pues eh, claro era todo un clamor, no, no, hay, no al cierre, no al cierre, no al cierre. Claro, eh, yo les dije bueno. Eh, Siendo estrictos, no se va a cerrar. Vais a ir 500 metros más allá porque el, el Ross de Corella está aquí al lado. No, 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 no está aquí al lado porque resulta que hay gente muy mayor que no puede ir. Entonces, fue cuando yo dije, bueno, pero no dramaticemos que no se va a cerrar. Es decir, es una reubicación de, en un término estricto. A pesar de eso, yo estoy de acuerdo con que no se cierre. Es decir, estamos de acuerdo con que no se cierre. Pero bueno, dicho esto, eh, yo creo que, eh, vamos a ver, entiendo que estamos en una situación en la que, como he dicho antes, el sistema sanitario necesita de más y más inversión. Tenemos un déficit actualmente de médicos de atención primaria. Eh, según lo que he estado leyendo, eh, necesitamos nada menos que 9.500 médicos de atención primaria en toda España. Necesitamos 130.000 personas en enfermería, 1.250 matronas, 1.100 pediatras y nada menos que 44.000 técnicos sanitarios. Eso significa que o invertimos más dinero en sanidad o las listas de espera que tenemos ahora no las vamos a superar nunca. Y además, esto lo dice el principal. El principal sindicato médico que hay en España sobre la cuestión. Además, eh, estamos pagando muy mal a los médicos, es decir, no solo maltratamos a la gente con listas de espera, es que estamos maltratando a los médicos porque un médico español cobra la mitad de lo que cobra un médico francés. Con lo cual, la primera causa de que no tengamos médicos es que acaban la carrera, el Estado español acaba el esfuerzo que supone que una persona estudie 11 años y se forme durante 11 años para que luego cruce los Pirineos y desaparezca. Y todo ese talento que hemos creado, hemos generado, pues eh, revierta en otro, en otro, país que no tiene nada que ver con nosotros. O sea, quiero decir, estamos perdiendo talento, ¿no? Entonces. Existe también otra causa y es el sobreesfuerzo eh, al, al cual obligamos a los médicos que podrían atender unos 20 pacientes al día y estamos obligándoles a atender a 50 personas, con lo cual estamos convirtiendo a los médicos en una especie de mártires. ¿no? Eh, y luego hay otro problema que me imagino que eh, la señora izquierda me va a rebatir, pero es que el, el convertir a la sanidad española en una sanidad universal cuando eh, solo la pagan los españoles, porque claro, el sistema funciona así: es decir, viene un señor con el avión desde Inglaterra, se opera y luego coge el avión y se vuelve. Luego la seguridad social intenta cobrarle la factura de la operación, que puede ser una factura muy abultada. Podemos hablar de, de bastante dinero. Pero claro, vete a buscarlo en Inglaterra. Yo no he visto a nadie que le cobre una factura en cuando está en Inglaterra. No, no digo nada si viene de otros países, como por ejemplo pues un país como Nigeria o viene con un país como Gabón, etcétera, etcétera. Ya absolutamente imposible. Entonces, claro, estamos satisfaciendo con impuestos una sanidad que en principio se ofrece a todo el mundo. Hay incluso un dicho que se comenta en, en, en algunos círculos que dice que el mejor seguro médico, y esto lo dice en otros países, es tener un billete de avión para España, porque en cuanto llegas a España entras en el hospital. Claro, yo creo que eso habría que regularlo. Crec que ha arribat també el Ves moment de l'esquerda. En, en Inglaterra, quan ets enferma, també entres a en un hospital. Eh? Jo he vivido tres anys a Inglaterra, m'he posat puesto enferma, també me ha a en un hospital. Eh? Però potser te lo cobran millor mejor. Me... No, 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 no han cobrat, tampoc, perquè estava allí co... trabajando como alumno, como professora. Crec que ha arribat el moment també. És que és mentida, el que està dient. És que és mentida, però bueno, en tot cas, ho vaig a dir molt clar. Jo preferís que una persona no pague que se muiga. O sea, que tots els que tinguen que venir tinguen que ser atesos en la salut, en la sanitat pública espanyola, que siguen atesos. Mil vegades abans que se cure algú, eh, a que li cobren i se muiga. que no entrem mai en aquestes tonteries que queden eh, totalment sobrepassades. A I aquest al principi del programa ha dit una altra mentira també, que jo no sé a quin centre de salut a vostè a Gandia, però si vol el diu, perquè quatre setmanes tarden a vostè en donar-li cita en un centre de salut, doncs pues diga quin és. Eh, pues, sí. final, la regidora podrà posar-se en contacte el, amb la direcció, el, el de perquè serà l'única... El de beniópa. Per... El de Beniopa. No. Bueno, ah, doncs pues mira que bé, pues ara me, ve, me ve al pelo, perquè justament que vostè acaba de parlar, una altra... és que vostè se diu i se desdiu en les mateixes declaracions que fa. Vostè està parlant que la sanitat està col·lapsada per l'atenció que se fa a les persones, i jo estic d'acord amb vostè, és cert, fan falta sanitaris, eh, en tots els aspectes i, i, i fa falta eh, alleugerir el que serien totes les llistes d'espera i l'atenció. I lògicament quan una persona està malalta vol que la tinguin i quan sigui el més ràpid possible millor perquè és una situació de vulnerabilitat en la que ningú se vol trobar. Justament perquè efectivament el centre de salut de Beniopa és un centre que està saturat en quant a persones, el centre de salut de la plaça de l'Escorxador. Ja tenim persones en el consultori de Beniopa que damunt moltes ja tenen la tipologia de ser persones majors, moltes vegades cròniques, que el que han de fer és anar habitualment a renovar... Eh, eh, disculpa, que no m'hi ha... Ja, eh, no, no, a renovar les, les, les receptes, perdona, les receptes, etc. es fa el centre de salut del Roger Corella. El centre de salut del Roger Corella no es fa per tancar els consultoris de Benipiscari i de Beniapa, es fa perquè el barri del Reis de Corella és un dels barris més poblats de la ciutat de Gandia, conjuntament amb la República Argentina, Plaça Líptica i el barri de Corea. Corea pràcticament és un centre de salut eh, que els atén Corea. pràcticament tot el barri. No, no, tot el barri no. Fins als números de si del passeig de les Germanies, és a dir, de la banda d'allà del centre històric, van a Corea. Els altres anirien ja cap al Raval, perquè vegau la població que abarca el centre de salut de Corea. El de Beniapa, que està saturat, ja atén el consultori de Beniapa, i damunt atén el de Benipeixcar, i damunt ha d'atendre tot el barri del Roís de Corella. És a dir, és que no estava fet amb l'objectiu que es tancaren els dos consultoris. Sí és cert que estava fent amb una idea que ahir és el que tornem a trobar a faltar i en les al·legacions ho tornem a dir com a govern que no s'hagi obert el diàleg. Per què? Perquè efectivament s'haurà pogut mantenir un número de cartilles amb unes determinades persones a partir, pues, posa-li vostè, de 70 anys, a partir de 70 anys que siguen atesos en els consultoris dels barris, amb aquesta tipologia de malalties. Pues, També parla de que el centre del Rege de Coria és més modern i té més coses. N'hi ha gent que necessita atendre un centre tan modern, necessita el seu metge i la seva metge que sí, parli amb ell i esto. que la tenga i que l'escolte tots els dies. Uh -huh. Clar que s'haurà pogut racionalitzar, s'haurà pogut mantenir un número de persones concretes, les més necessitades, uns dies estrictes en la setmana, mantenint la farmàcia en actiu i tot el barri en vida. Les alegacions que nosaltres presentem com a govern al final... Però sí, que però que la estic... pregunta que volia fer-li al principi. Ai, perdó. <laughs> era això. Pues és, es és que és es que interessant contar-les, perquè al final pues que no estem parlant així de coses marcianes, són coses molt senzilles. Mira, la primera al·legació que presentem és es que l'absorció dels consultoris de venir a Benipescar per una part nova de l'espai sociocentre del Roger Corella perjudica totalment els usuaris dels centres absorbits i, per tant, a la ciutadania d'aquests dos barris. Que sempre han defensat que venia Peixcari i que venia a mantenen les seues senyes d'identitat i que la presa d'aquesta decisió trenca l'acord que en el seu dia es va durar a terme per incorporar els dos municipis a Gandia. Que un document fet per un funcionari, que vostè que m'ensenya és un document fet per un funcionari, no és de firmar per ningú polític. Ja, és, és una persona sí. que en una taula ha sumat població, ha dividit per tant, metres quadrats, que costa o no sé què, i fa una proposta, però no pensa en la realitat ni en els acords històrics que hi ha una ciutat. Però hi ha una altra vegada el problema, la falta de diàleg amb el govern d'esta ciutat, perquè s'hagués pogut explicar i s'hagués pogut arribar a un acord. I a més, Gandia és una ciutat que està adherida a la xarxa espanyola de ciutats saludables des del 2016 i això implica que tenim un pla de salut local que vol promocionar la salut i compta pues, amb els 11 districtes, tinguen sempre totes, tots els serveis, podíem dir-ne, el seu abastiment. Sanitaris, educatius, eh, de supermercats, espais verds, places... És a dir, que en tots els barris de la ciutat, no a menys de 15 minuts, 10-15 minuts a peu, tota la gent pugui accedir a tot. I que, a més, aquesta mesura proposa, eh, proposada pues, agreuja sobretot al veïnat de més edat, que habitualment és el veïnat més vulnerable. Aquestes són les al·legacions que es presenten. Sí, és que, que si ens hagueren avisat sí, a temps, clar. les hagueren fetes exactament clar. igual, les hagueren parlat un poc millor i ara no estaríem parlant del tancament de dos consultoris. Sí, igual tal. estaríem assumint tots el fet de la reubicació de certs números de cartilles i el manteniment de certs dies en els consultoris dels barris. Però és que no s'ha fet. I eh, jo crec que està claríssim. El govern eh, ho va fer en el seu dia, li ho he dit abans, ho ha seguit fent durant els vuit anys que el botànic va governar i ho anem a seguir fent Hará falta, fan si el Partido Popular y Vox. Hará falta que a ustedes le planteen sí, cara al Gobierno de la Generalidad. Es que también voy a lo que dice Alicia, que también de las alegaciones está que, de alguna manera, incumplimos la ley de, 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 de 2014, del 29 de diciembre, de salud, en la que dijo que ya que velar por la coordinación de todos los recursos sanitarios y de estos con los recursos sanitarios para favorecer, entre otros aspectos, la detección de situaciones de violencia de género personas mayores. male infantesa en este cas i persones vulnerables, con lo qual d'alguna manera esta llei no la complim fent això que estem fent, que és també part de les al·legacions. Ben conegut ja les al·legacions, i també és interessant vorè esta qüestió en Vidal. Sí. Inclús si la conselleria finalment revertir la situació i reobrira de nou es consultaris. Les instal·lacions actuals compleixen en totes les mesures per a poder atendre a aquesta població envellida, etc. Pòc ensenyar una foto directament de de lo que tenim aquí és el consultori de Bení És una vergonya. És una vergonya, una verdadera vergonya l'estat en què estan i els consultoris. Qui ha d'invertir per a que situació no es pot El manteniment correspon, podeu dir-li vosaltres, el manteniment d'aquests consultoris correspon a l'Ajuntament de Gandia. És una competència municipal. No, eh, no és de veres. No, els consultoris reben una ajuda que és una convocatòria anual d'ajuda per als consultoris. és de, la, de la conselleria. Quan vegues no només donen aquesta ajuda, pues que no se pot millorar. Però Bé, bueno, després quan acabi jo Clar, li replicaré. Eh, molt bé, doncs pues, eh, fins ara està governant la Generalitat Valenciana el govern del Botànic. I vosaltres, a cinc dia, em poden dir quanta inversió ha rebut el manteniment d'estos consultoris? Perquè jo diria que cap. Això no complís la normativa d'accessibilitat, perquè per cert no hi ha accessibilitat per a persones que tinguin eh, incapacitat de... Mobilitat de mobil... reduïda. Sí, sí, gràcies, no em sé la paraula. Mobilitat reduïda. És a dir, eh, i com eixa podria dir moltes més perquè Eh, el estate es realmente lamentable. Así nos se puede atender las personas como es deuda atender. Están hablando de la salud de las personas y eso Carmen, es por una Dios, que Es un enchufe sí, en una pared. Sí, que esa eh, foto eh, igual es de fa 24 horas que, pero años, que de fa 8 años. Que de una botella pero pero en el carro mayor chilles, que chilles, de la centro de Benipexca. Es el torre de la porque Es que estás haciendo una demagogia que es que fa vergüenza. Por dar una foto de un enchufe trencado. Alicia, igual nos pasa por allí, pero deberías andar a pegarte una vuelta. No, me pasa por allí, pero es una vergüenza lo que estás haciendo. Dir que un consultorio no atén correctamente a las personas.

el demana Va. disculpes, cosa que m'agradaria que, que també tinguera el teu respecte per, eh, jo tinc, tens tot part. el meu respecte sí, però no ho note, però, però... una foto d'un endoll trencat és una vergonya pa parlar per parlar de, de la problemàtica de, de dos demane, consultoris mèdics demane per favor eh, responsabilitat que... a tots els que estan a aquesta taula per intentar mantenir uns tors i que mitjanament la, la gent que està a l'altre costat de, de la càmera puga rebre el missatge que volem tots transmetre. Per favor, senyora Vidal. Vale, Todo lo que ha estado diciendo la señora izquierdo, la mayor parte de lo que ha dicho es una mentira. Y lo digo así de grande, mentira, con toda la palabra. ¿Quién es? Allá voy, si me deja. Una vez más. Sido, no? Una vez más. Eh, me sorprende que digan que este plan funcional no estaba diseñado para cerrar los consultorios de Beniopa y Beni Pescar, porque aquí lo hice muy claro. Y es más, mira, sorprendente, ¿verdad? También me sorprende las declaraciones que acaba de hacer la concejala Estoy explicando eh, Gil, porque aquí tenemos las declaraciones en las que en el año 2020 y esto está publicado en la propia web del Ayuntamiento de Gandía, que lo puede revisar cualquier ciudadano y cualquiera de ustedes, y aquí dice, con motivo de la adjudicación de las obras de este centro integral, aquí dice, el centro de salud integrado atenderá aparte a la población que actualmente es atendida en el centro de salud de Gandía Veniopa eso es una cosa le parte, que han dicho por favor que parte, bueno, parte, me dejan continuar, a la, a la continuar. madre mía no, qué difícil está claro. así como la de los consultorios auxiliares de Veniopa y Pescar. consultorios auxiliares de Veniopa claro. y Venipescar vale Pero ya le y aquí aparte y aquí lo se anunciaba que se cerraban ambos consultorios, con lo cual me sorprende enormemente que no hicieran la misma fuerza que están haciendo ahora, cuando la tenían que haber hecho, que era cuando esto se anunció, cuando se trabajó este plan funcional en el año 2017 y después salió usted en 2020 anunciando que se cerraban. Ese era el momento de pelear, me no ahora. Y ya digo, nos encontrarán a su lado porque nosotros vamos a defender a los ciudadanos de Gandía y vamos a defender que no se cierren esos consultorios. Pero no mientan a los ciudadanos, no mientan porque Mira. eso estaba contemplado en su plan funcional de 2017. Y, uno, tenían que haber peleado en su momento, que era cuando tocaba, y no en el momento en que cambia el, el, el gobierno de la Generalitat, que es lo que han hecho. Y eso sí que es una vergüenza, vergüenza. No. En, el, en septiembre del 23, una vez cambiado el Gobierno. Y segundo, deberían haber invertido en el mantenimiento de esos consultorios para que no estuvieran en las condiciones lamentables que están a día de hoy. Porque seguramente, si eso estuviera en unas condiciones óptimas, quizá el balance sería otro. Y estaríamos hablando hoy de cosas muy diferentes. Gracias, señora Vidal. Ahora sí, señora. Sí, bueno, primero, ya explica también lo que es el plan funcional, y no voy a tornar a explicar, y explica también... Porque cando se diu això, que part d'eixes cartilles van clar que sí, estí dicendo que se remodela tot el área de salut i diu, a, a parte que a parte de, de población. M'antes no vol dir que estancar, sino que agarra, a lo mejor, un carrer que llinda el carrer 9 d'octubre a millor la garra que anara a Beniopa, no a Roig de Corea, que anara a Beniopa, a part. Per tant, això vostè s'ho estan perquè jo des del primer dia hi hem anat veïns a la conselleria en defensar que no es tancaren. Però hem defensat en aquest cas que no es tancaren, mateix, perquè nosaltres ens ho creuen. Però jo si sé vostè què ha fet vostè des que estan ahí. Què has fet vostè perquè no es tanque això? que estan fent ara a vostès per a que no es tanque. Sí, vale. que la, no, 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 el senyor Guillermo Barber que era una competència. No, en Beniopa, la Riona de Vies, va dir que era competència de l'Ajuntament, que ells com estan ahí com a oposició, és el senyor Guillermo Barber. Vostès no, no han fet res, no han, han sí. fer res oui, día, no han fet res, en dia no han fet res, fins a aquest moment, i ja més, mos han amagat que tancaven els centres. Vostès i la seva conselleria ens han amagat que es tancaven els centres. I mos han amagat que es tancaven. I només ens hem enterat, nosaltres en fer les alegacions per a que no es tanquen, perquè mos ho creguem. I sí que tenim clar que en tot moment, des de quan se parla, se parla d'aquesta part parcial. Jo crec que hem de diferenciar un model, en aquest cas, del model en aquest cas del govern del Botànic en el seu moment i un model del Partit Popular, que va ficar el, el copago, quan vostè parla, senyor Millet, del tema, en aquest cas, de la sanitat pública, de que no pot ser universal, què haverà fer la gent en la pandèmia, en el Covid, s'haurien mort, com ha passat en sí, Madrid, un altre, un altre lloc, que haver passat en altres llocs, què haverà passat en la gent de l'hepatitis que avui dia tenen la seva vacunació. Crec que hi ha una diferència molt gran de models mateix. I ara, el Partit Popular, en aquest moment, si vostè vol sumar-se, el que no pot fer és estar traient ahir un de la situació que està, però que clar, per què mira com està malament, ho tanquem. Vostès estan facilitant que es tanqui. Vostè, efectivament, vostè per tal de fer clar. política, sí. estan Nosaltres. facilitant vostè que es perquè si vostè, vostè si vostè vol, no, si vostè vol que no es tanqui, vaja ser a la seua conselleria, al seu senyor eh, president de la Generalitat, al conseller de Generalitat, com he anat jo més de 200 viatges a la meva conselleria en el seu moment per a que espera el centre de Roig de Corella. I ho he dit i ho he explicat 200 vegades. I això va ser un compromís, senyor Ximó Puig, que jo vaig estar dos anys anant a la conselleria per a que espera aquest centre. I vostè no pot dir que aquest govern no ha obert que estava del Botànic, que no havia obert el centre perquè ens va agarrar en aquest cas en el que seria eleccions. Com comprendrem, nosaltres no ens fa ninguna gràcia que inauguren vostès quan no han fet res i que no l'haveren fet vostès i el centre com no han fet altres centres de salut, sinó que l'únic que han fet és privatitzar la salut en esta comunitat valenciana. És lògic. És també un tema que ha alzat molta polèmica evidentment entre els veïns de Beniopaïuni Pescar i en esta mateixa taula estan visualitzant aquesta polèmica. Sí, és Encara uns minuts a la publicitat. Tornem de seguida ja als conflictes. Tornem de nou en aquest tancament dels consultoris de Benipescar i de Beniopo. Ja en l'últim tram d'aquest programa eh, iniciem el torn de conclusions. No sé si també vol contestar alguna qüestió que ja quedat en el tinter que alguna de les, les persones que han intervingut prèviament han comentat, però en qualsevol cas és el, el seu torn, l'últim torn, ja de conclusions. Eh, me gustaría volver a insistir en que para nosotros, para Vox, eh, la sanidad pública es una cuestión esencial. Eh, el tema de la privatización es un argumento que utiliza siempre la izquierda en estos casos. Nosotros en concreto estamos en contra del cierre de esos dos consultorios. Estamos a favor de que se incremente eh, la inversión en sanidad, pero también estamos a favor en que se controle el uso de esa sanidad por parte de extranjeros que no son españoles y que se benefician de los impuestos que todos los españoles pagamos religiosamente. Gràcies, senyor Millet. Senyor Izquierda, conclusions. Jo vull veure-los a vostès més que donant suport, eh, firmant un paper i una declaració, donant un suport real. El tema d'avui és massa seriós per venir a fer circo portant una foto d'un endoll de plàstic trencat. Quan uno diu que dona suport, jo vull al seu portaveu, i jo sé que a vostè avui l'ha caigut un marró, que ha vingut a ser a parlar d'aquest tema, i torna a dir-li que m'hauria agradat que vingués al seu portaveu perquè li ho hauria explicat clar a ell, perquè ell sí que havia fet aquestes declaracions així. Jo l'ho lloro a ell demà, Sentat en la taula del conseller i el president de la Generalitat, diguem-li a la cara que no vol que es tanquen els consultoris, no firmant un paperet quan ja va firmar en setembre que ja veiem pel que ha valgut. Quan un diu que dona suport a una cosa, ha de donar suport a una cosa. I el que no pot fer és vindre avui ací a treure fotetes ensenyant una foto de la meva companya, la li Lidovina Gil, que pareix ahir que jo no sé quina cosa diga, que total no està diguent res, o una foto d'un endoll que jo no hagi estat trencat de fa quatre mesos o d'ara, que tampoc hauria d'estar trencat, ahir també li dóna la raó. I que no passa res per reconèixer, que no són capaços de fer que la conselleria no ho tanque i que el govern del Partit Popular i de Bosco ho ha fet mal. No passa res, però el que no pot ser és dir que se dona suport i al mateix temps voler donar a entendre que l'han en passat l'han fet a nosaltres. Mm. Els consultaris de Benipescari i de Beniopa els ha tancat el govern del Partit Popular i de Vox, que són qui tenen ja, les competències que queren, eh? de sanitat en la Generalitat Valenciana. Senyora Vidal. Eh... nosotros estamos el trabajo que nosotros estamos haciendo para evitar el cierre de estos consultorios por supuesto no, no, no le tengo que reportar a usted pero le aseguro que nosotros no, estamos no, trabajando no. mucho para eh, intentar que eso no suceda. ¿Qué es lo que deberían haber hecho ustedes cuando se trabajó ese plan funcional? Que era cuando estábamos a tiempo, para que ese plan funcional no contemplara el cierre de esos consultorios. Insisto, entonces, dejen de decir mentiras. No, no digan que esto es culpa del Partido Popular, porque esto está previsto desde 2017 y se tenía que haber trabajado y ahí nosotros siempre estuvimos defendiéndolo con fuerza, en todo momento, que no se cerraran esos consultorios. Y digo más, lo seguimos defendiendo a día de hoy. Me hubiese gustado ver lo mismo por su parte. Y por otro eh, y por otro lado y asimismo en saber cuál es la inversión que ustedes han realizado en el mantenimiento de estos centros, en estos consultorios para evitar el estado lamentable en el que están y poder dar una atención sanitaria a los ciudadanos de garantía y de calidad, que no es lo que tenemos ahora mismo que está en un estado deplorable. Todo eso Mira. es la responsabilidad de que a día de hoy estemos en la situación en la que estamos. Muchas gracias. gracias, señora Vidal, sí. y tanca el utentor. Bueno, eh, decir que eh, la señora está faltan faltan porque ahí el señor Guillermo Barber, de más de 90 personas saben iopa va a decir que ellos no estaban haciendo nada porque ellos están en la oposición, y como comprender, no van a ir a su gobierno, que está en la oposición, a decirle qué tal, que le toca al gobierno. Y el gobierno era allí que hemos hecho alegacions alegaciones que hemos presentado, hemos trabajado en los veínes y en los para que también puedan alegar ayudándolos en lo que ha falta, y el principal Poblar encara no s'ha menejat. Hem fet res per això. Ni ha demanat una visita en el president de la Generalitat, ni ha demanat una visita en el seu conseller. Cosa que jo tenia una visita ahir dilluns, però se me va en este cas se me va cancelar, pel motiu que fora que tornarem a demanar-ho, que no passa res, perquè no he deixat ni un moment este tema mateix que quedara d'un costat. En aquest moment, no ens val que vostès diguen en el tema de mostrar, si vostès estan dient que com està això i què ha passat, quina inversió, li diré la inversió que s'ha fet perquè s'ha repintat quan ha tocat, quan ha... però no estem en aquest tema, estem en què vostès no s'han posicionat per a que no estan en aquest centre. I avui... Est, li toca a vostè, no, no, li, li toca a vostè, com a Partit Popular, perquè si jo tinguera el meu govern en la Generalitat, estaria allí Martes aí tocando a la porta todos os días hasta que matengueren. tengeren. Y a vostede lo que es toca? A outros nos toca alegar. i treballar, en aquest cas, per la voluntat dels veïns de les cases de venir i de Benipescar. I a vostès, com a oposició i com a persones que tenen el govern, en la Generalitat les toca anar a dir, escolta, recolzen que això no es tanque. I podem arribar a un entente, ja, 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 bueno, però negociant i parlant de quin és el millor per les dues barriades. I ahir ens trobarà sempre en la Generalitat, però no ens poden trobar on no ens enganyen i no ens avisen de que han modificat el mapa sanitari i no ens han dit res perquè puguem arribar en temps i forma a parlar amb els veïns tenir les veïnes i arribar a un altre tipus d'acord. Però tant, en aquest moment, nosaltres anem a seguir treballant en la línia que volen els veïns, estem parlant d'una reivindicació que en l'any 95, jo era regidora ja, quan es va obrir ben i opa el centre de salut, ja es va intentar tancar. O sigui, això no és la primera volta. I el Partit Socialista, mentre el govern, en aquest cas també que havia en aquest moment, es va fer que no es tancara. Això ja s'ha viscut i nosaltres hem fet que no es tancara. Per tant, en la mateixa línia estem treballant. perquè no es tanqui, farem el possible, però sí que estudiarem, ja que estudiar les fórmules per arribar, que com ha dit això, per a d'alguna manera tinguem que tots els recursos es tenen que estudiar i treballar de manera que siguin rentabilitzables i que ajudin, en aquest cas, a tota la ciutadania. Un tema polèmic, evidentment, esperem que, jo sé que tots desitgem, tots els partits que estan així, avui sentats en aquesta taula, eh, els usuaris, que al final són els, que, els beneficiaris d'aquesta situació, situació eh, la millor solució per a, per a ells. Vull agrair especialment a, a tots els que estan en aquesta taula, a tots els partits que d'una manera s'han posicionat a favor dels veïns, que és el, el que toca. Senyor Millet, senyor Gil, senyor Izquierdo i senyor Vidal, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos una setmana més. S'esperem la setmana que ve, així en l'anar.